El procés de guanyar-se la confiança amb els alumnes va ser a través del temps i la paciència. Vam estar rodant un curs sencer, des del setembre fins al juny. Primer vam parlar amb la direcció, amb els mestres, vam acordar que ens poguessin donar tota la llibertat i vam estar rodant des del primer dia fins al darrer, en èpoques molt intensives, no cada dia, però durant 2 o 3 mesos, cada cop que hi havia un projecte, potser paràvem 15 dies, però després hi tornàvem. I la veritat és que al cap d'una setmana ja els alumnes s'havien oblidat totalment de la càmera. Des del primer moment que vam començar a gravar dins l'escola vam anar-nos fixant en quins podien ser interessants i sobretot en aquells que podien tenir un arc interessant, que la implementació del programa dins l'escola pogués transformar-los d'alguna manera o pogués tenir una incidència en les seves vides, en la seva personalitat, en el seu canvi durant aquell any. Després de 3 anys de rodatge teníem més de 500 hores de material. Havíem seguit tot l'equip d'Escola Nova, les seves reunions, conferències, el seu dia a dia, l'escola. Teníem 2 llibres així amb la transcripció de totes les entrevistes. Llavors la qüestió era com articulem i donem sentit a tot aquest material. I va haver-hi un moment que vam decidir que calia jerarquitzar aquestes trames i que les altres s'havien de subordinar a la trama d'Escola Nova 21, que és la que ens podia donar una estructura més clara de pel·lícula. I era anar muntant, anar tornant el material per trobar tresors amagats que ens poguessin donar una solució a determinades escenes i així, a poc, anar polint capes com una ceba fins a arribar al seu nucli, intentant donar sentit a tot plegat i que tot plegat prengués sentit. Vam arribar al final del muntatge. No sabem com serà el futur. El que és segur és que serà molt diferent del món que hem conegut fins ara. Durant segles hem educat els nostres fills per continuar la cadena. Potser ha arribat el moment de preparar-los pel futur.